Bones, doncs la retirada és una trobada de cotxes clàssics i esportius més moderns que tindrà lloc aquí a Camprodon i tota la seva vall el cap de setmana del 7 i 8 de maig. És una trobada una mica diferent a les habituals, ja que és tot el cap de setmana, hi haurà activitats tot el cap de setmana. El dissabte hi haurà un mercat al Pavelló Llandrius, amb artesans de tota la vall i botigues més relacionades amb el món del motor, exposició de vehicles, del qual es faran concursos, i el diumenge una ruta per carretera no competitiva, sobretot per disfrutar amb la família del vostre vehicle clàssic i esportiu. I bé, és una mica diferent perquè és tot un cap de setmana d'activitats i volem aconseguir que la gent disfruti durant tot el cap de setmana de tot el que la nostra vall ofereix. Esperem que gaudiu d'aquesta trobada i us esperem el 7 i 8 de maig aquí a Camprodon. Bé, les inscripcions van a poc, sabem que és un moment delicat, també és la primera edició, estem treballant molt a nivell mediàtic perquè la gent coneixi aquesta oferta i sí, tenim una vintena d'inscrits, però bé, desitgem tenir-ne molts més, sabem que la gent també va molt a última hora, però bueno, esperem fer difusió i com més gent hi hagi, millor, perquè moltes empreses han apostat per aquest projecte i intentarem que hi hagi un retorn i, si més no, fer una bona primera edició i en els propers anys doncs, poder anar creixent exponencialment. Tot i que hi haurà vehicles esportius, esportius més moderns, fins i tot vehicles de competició, és totalment festiu, és ben bé per passejar amb la família i passar un cap de setmana agradable. Per competicions ja n'hi ha altres propostes. Creiem que serà un cap de setmana molt bonic, no només per Camprodon i tota la vall i tot el que ofereix, sinó que creiem que és una proposta treballada, diferent, i esperem que la pugueu disfrutar i durant molts anys.